Vale, exercici. Creu un vídeo on es demostri que es pot viure sense la química. Bueno, fàcil. Sí, A veure, no rentem roba. Bueno, fem pluja d'idees primer. Sí, fem pluja d'idees. Tu, tio, no es pot viure sense química. Clar que es pot viure sense química, com no s'ha de poder viure sense química? Pues no se m'acut res. Ja, és que realment a mi tampoc. A veure, anem a recapitular un dia i veiem on Vale, està la química. repassem un dia des del principi i veiem que es pot viure sense la química, lògicament. Vale, doncs, què és el primer que fem quan comença el dia? Ens despertem. Ens despertem, sí. Ens despertem i encenem el llum. Encenem el llum. Vale, no, perquè al cap i a la fi el que estàs fent és transformar energia en llum a través de l'electricitat, la calor... Clar, i reaccions químiques. Exacte. Així que encenem una espelma. Encenem un... No podem encendre espelma tampoc. Per què? Perquè al cap i a la fi estàs produint una reacció de combustió amb reactiu amb O2 que dona CO2 i aigua, per tant hi ha química, una reacció. Bueno, a les fosques. Vale. Vale, jo quan em desperto tinc gana. Vale, sí, mengem. Anem a esmorzar. Mengem una fruita. No hi ha res més natural que la fruita. Clar, però de què està feta la fruita? La fruita, entre d'altres, té aigua i... Hidrats de carboni, no podem menjar. Mira, no mengem, aquell dia no mengem aquell dia no mengem. absolutament res. No mengem, Després, què ens fem? dutxem. Ens anem a fer una dutxa. Ok, entrem al lavabo, no encenem el llum. I no utilitzem sabó. No, que el sabó és superquímic. El sabó és la química pura. O sigui, amb aigua i ja està. Ens dutxem només amb aigua. Vale, sí, bona alternativa. Però l'aigua és H2O. Aigua, H2O. A més, per treure l'aire necessites energia. No ens dutxem. No ens dutxem. T'has dutxat el dia anterior a la nit i et fa pal. Sí, no ens dutxem. No ens dutxem. Vale, doncs, anem a fer una cosa que no requereixi cap tipus d'activitat ni... Vale, o sigui, no fer res... No fer res. En no fer res no pot haver química, anem a no fer res. Però anem al sol. Vale, anem a prendre el sol. Però anem al sol, ja no hi ha està. química en prendre el sol, clar. Sí que hi ha química en prendre el sol. Com que hi ha química en prendre el Al cap i a la sol? fi estàs absorbint raigs X. Oh! Vale, Sara, mira, no fem res. No pot haver química en no fer absolutament res. Mira, mirem a la càmera durant 2 minuts. Ha de durar 2 minuts el vídeo, no? Doncs mirem a la càmera durant 2 minuts i ja està, no fem res més. A veure, tu saps aguantar la respiració 2 minuts? Sara, què dius? No sé, aire, O2, nitrogen... No podem respirar. Mira, no fem res. Mira, és que no Ja entreguem està, vídeo i ja està. Ja És que està, tio. prou.